Avui fem pastís de patata i sobrassada. Posem a bullir unes 2 patates mitjanes per persona. Quan estiguin fetes les pelem i les aixafem. Una mica de sal i tallarem un parell d'alls, que el que farem serà posar-los a fregir amb oli. Hem de vigilar que no se'ns cremi. I aquest oli l'afegirem al puré de patates. Untem amb mantega un motlle perquè puguin al forn i farem una primera base de patata. Fem uns talls de sobrassada, els hi traiem la pell i els posarem a trossets al segon pis. I cobrim amb un altre pis de puré de patates. Hi podeu posar formatge, jo en aquest cas és mozzarella, o simplement només sobrassada, això al gust de cadascú. I ho enfornarem a gratinar. Bon profit!